unir-nos les forces perquè quan el dia arribi tinguem les armes preparades i esmolades per lluitar. No cosirem mai més els vostres botons ni la vora de baix dels pantalons. Però atenció, no desarem mai les agulles que ens han fet les mans tan dures per ofegar tots els nostres malsons i per punxar-los als collons.